una amiga molt important, una persona molt important a casa nostra. Jo només podria posar una mica la part d'esta humana, perquè tècnica no tinc res. I la part humana és que vaig anar amb Josep a gravar este documental. I la sorpresa, per a mi va ser una gran sorpresa, és que aquí nosaltres demanem els sediments, no? I és una necessitat per al delta, per la regressió, perquè s'està perdent el delta. I la sorpresa és que la gent de riu amunt ens van apoyar tant. Ells no volen els sediments, per a ells és un problema. Quan veureu el documental ho entendreu. I clar, això és una cosa que jo personalment no m'ho esperava. Era quasi dir, vas a preguntar a la gent si d'endur-nos els sediments, diguem-ho així, no? I què diran? No, ells, els sediments és un problema per a ells, ho torno a repetir. No us vull explicar res més, la gent l'escoltareu i direu, carai. I la gent que parla sobre les hidroelèctriques, que haurien les portes de fons, que diu que s'haurien d'obrir una vegada a l'any, però per llei, i no s'obrin, per seguretat. I aquestes portes de fons serien les que deixarien passar els sediments i no s'està complint. Diu, bueno, ja veureu que això es va fer a Barassona i, clar, no va haver una continuïtat. Els sediments, va haver dies de treballar per poder obrir aquestes portes, ja ho veureu. No va haver una continuïtat i aquests sediments se van quedar-se a Riba-roja, a Mequinensa. I total, que per a ells un problema. Antes tenien un camp de regates, per exemple, que allà van a remar d'Oxford, de Cambridge i tal, ara no es pot remar perquè no hi ha prou fondària. Problemes. I ja veureu el documental, doncs això, que la gent explica els problemes per a ells que són també els sediments. O sigui que ho trobes tan poc entenedor que a un puesto s'obren i fan nosa i són problemàtics i aquí mos feien tanta falta. Pregunta què passa. No res més. Doncs això.